una festa major aquesta nit al Narcís Sala. El Sant Andreu ha golejat l'Espanyol en el derbi que commemorava el centenari de l'equip quadribarrat. L'Espanyol s'ha presentat amb molts suplents habituals i n'ha sortit escaldat d'un partit en què, com veuen, es commemorava el centenari del club que presideix ara mateix Joan Gaspart. El primer gol del partit, ja el veuen, gol de Moyano en una errada important de Cristian Álvarez en la sortida d'un corna, i al minut 12 el segon gol local ha marcat Lanzarote en aquest lliure indirecte per cessió al porter. També a l'escaire, l'Espanyol ha retallat distàncies amb aquest bon gol de l'asturià Luis García a la mitja volta després d'una combinació amb Fernando Marqués. Era al minut 39 i només un minut més tard Lola Smiljanic ha estat expulsat per doble groga. A la segona part s'ha completat la golejada local, al 72, errada de la defensa blanquiblava i gol de Marcos després de la jugada per banda dreta de Fran Grima. I al 79, aquest golàs, el millor, amb jugada amb tocs d'esperó inclosos, jugada col·lectiva i gol de Tarradellas. Bueno, crec que hem disfrutat, és un molt bon partit i hem guanyat davant d'un gran club, és l'Espanyol. Jo crec que un bon centenari, que encara ens queda rebre la medalla d'or de la ciutat, però en qualsevol cas ha sigut un centenari que la gent ha disfrutat.